Hola, sóc l'Elisa. Avui us porto una cançó de Carícies de la Mar Venegas que fem a la biblioteca amb dues versions. La primera, la del conte, que és un conte que va mostrant-nos diferents gestos que podem anar fent a diferents parts de la cara i anar fent aquestes carícies. I la segona, que és una miqueta més animada i ens servirà per activar una mica el cos, anar al canviador o quan ens anem a despertar la nostra criatura. La primera és així. Les pometes, acaricio amb les manetes. No ho he dit, però evidentment això us heu d'imaginar que li esteu fent a la vostra criatura. Això, estirada, en el canviador, etc. Caminet com un cavall, ara va amunt i ara avall. Són masses coses, això de girar les pàgines del llibre. Dues llunes fan el ple, ara els canto i els cantaré, acariciant a les orelles. De la lluna fins al sol, baixa, baixa perquè vol. Les erugues estirades ja s'adormen molt cansades. Dos mussols, el sol es pon, ja s'acluquen morts de son. I com sempre dic, vosaltres canteu-li la vostra criatura, que ella no jutja la veu que tenim, ella gaudeix de sentir-se vista, estimada i que li cantem és això. Al final és una estona de connexió amb la nostra criatura. I res, la segona versió és una versió més animada que la faré amb la Mariona, que és la nena que faig servir als tallers, i diu així. La carona acariciem, mica en mica la despertem. Els bracets, tip, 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 tap, podem fer una mica de tapping. Mica en mica els despertem. La panxona acariciem, mica en mica la despertem. Els pauets, tip, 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 tap, podem fer una mica de tapping, una mica de moviments amunt i avall. Mica en mica els despertem. I podem canviar la paraula despertem per activem, animem, etc. Doncs aquí les dues versions. Espero que ho gaudiu. Adeu, famílies!